La pluja ha arribat per fi avui a la seva cita acostumada de finals d'hivern. Són imatges preses esta vesprada a Alacant, on han caigut 6,2 litres per metre quadrat fins les 6 de la vesprada, però moltes poblacions han registrat índexs similars i fins i tot superiors, sobretot a la província d'Alacant. Des dels 17 litres recollits a la vall de Laguar, Absúdia, Villalonga i Pinet, els 16 litres de Confrides, fins als 12 que han recollit a Alcoi, Ontinyent i Aiora. Cal destacar els 21 litres que han caigut de 6 del matí a 6 de la vesprada a Villagordo del Cabriel, en l'interior de la província de València. La pluja ha sigut el més destacat del dia d'avui dilluns. Bona vesprada, senyores i senyors. Enguany es celebra el 20è aniversari de la